Per mi la Mare d'Òdena Canòlic pues, sempre ha sigut un refugi, un passar un rato aquí amb ella per parlar com si fos una segona mare i li pots parlar dels teus problemes i d'això. Jo sempre he sigut molt devot a la Mare d'Òdena Canòlic des de petit, que me'n recordo quan hi havia l'altar vell aquí en l'Església Vella. Hi havia unes escaletes que pujava per estimar la Mare de Déu, els peus de la Mare de Déu. I és clar, doncs, quan eres tan petit, doncs no hi arribaves, la teva mare doncs, t'hi aixecava i estimaves els seus peus. Després, mica a mica, hi arribaves de puntetes, i sempre havia sigut una cosa, un refugi per tots nosaltres, sobretot per Sant Julià. A mi particularment, jo parlo per això, però sempre he tingut un gran apreci a la Mare de Déu de Canòlic com a devot que sóc i d'això. Pues és una cosa que sempre ho portes a la sang i a sobre i no s'hi pot remediar més. Nosaltres pues, hem tingut molta fe i esperem pues, que els 800 anys es celebrin igual que més o menys cada any, amb humilitat, sense fer ostensions de grans festes, perquè tampoc la Mare de Déu crec que li agradi massa les ostensions, sobretot que la pugem a veure cada any, i si pot ser més que cada any, però bueno, si no s'hi pot anar més que una vegada a l'any, com a mínim, doncs puja a celebrar el seu aniversari, el seu any, el seu aplec, que pels laurdians ha sigut sempre un refugi i diguem, no ho sé, algo que portes a dins el cor i l'expresses aquell dia que puges. No puc pas dir res més i no em vull allargar perquè cadascú ho sent de la manera que ho sent i jo, pues, aquesta visiteta que li faig cada dia aquí a l'església, si no puc quasi bé cada dia, vinc aquí a fer-li una mica de visita i aquí, pues, m'emparo.